Bona nit. Bona nit. Esteu tots dins ja? Espera, que veu uno. No sé si entra. Està mirant, està mirant. Bueno, jo he vingut de València. Sabeu on esteu a ciutat, no? Ho ha anat, València? Sí. És gran o xicoteta? Gran, gran. Però és ja, el meu bonic que xati, bueno. Quina vos agrada? Bueno, que he vingut a presentar el llibre de Xavier Aliagà, que és este xicó que està així al meu costat, que conegueu més que jo. Jo m'havia presentat un llibre. No sé, com es fa? Aixina que vaig a dir quatre filles ja. A mi m'agrada contar les coses cronològicament perquè s'entenguen un poquet. I jo vaig presentar el disc la setmana passada a València i em va vindre Xavi a veure, em va portar el llibre. Tu qui eres? Jo soc grandete, ma mare és de Nova, si ha costat. A vostè de Nova, Nova és més bonica que aixa, tiba. Que ara que està un poc vinguda menys. Bueno, musicalment em diuen Senior, tinc una banda que és Ocar Brutal, que així he vingut aixa, tiba, a tocar una volta. L'última volta van tocar en un bar que ja no existeix, que es diu el Capicua. No sé per què no existeix, algú sap per què no existeix? Ara vaig a la Rafa i t'ho explicaré. Ara m'ho explicarà la Rafa, avui farem una mesa redonda, sí. Després fem una cama redonda i el que faig a falta. Total, que jo vinc de València, total, que va fer un concert el dissabte i jo me vaig alçar el diumenge per el matí, imagineu-se com m'ho vam alçar després de la presentació del disc. Crec que els dos primers dies també quan jo en casa ja soles, que la xiqueta se li ha quedat en els meus sogres. I vaig obrir el llibre i sempre que agarro un llibre penso el mateix. He de llegir més. Jo el llegeix molt poquet, doncs ho he de dir. El temps que tinc, toca la guitarra i aquestes coses, no tinc massa temps lliure més. Total, que penso sempre que llegeix molt poquet. I vaig obrir el llibre i fulletjant-lo va caure casual, va ser casualitat, el tros on està una cançó meua, que és el cant del consol, que és la que anticipa, obri o desvirga el tercer capítol del disc, del llibre. Perdó. I va ser llegir aquestes tres o quatre estrofes que n'hi ha i t'he dit ara a Xavier que l'última estrofa d'aquesta cançó està furtada a Iron and Wine. És un plagi així que em van entrar ganes de sentir Iron and Wine, que és un grup yankee, no sé si algú els coneix, però bueno, està tota la mateixa tessitura que vides desafinades. Tot allò, vaig ficar el disco d'Iron and Wine i vaig començar a llegir el llibre. En plena ressaqueta, diumenge pel matí, a part de fotre'm una hamburguesa de colesterol per alçar aquell vol. I total, que el llibre se m'ha fet molt. M'ha llegit en seguida, m'ha molat molt jo. I cada volta que llegia, doncs, anava a donar-me compte de que jo apareixia en el puto llibre. Vull dir, el llibre és un retrat d'una generació de gent entre les quals estem Xavi, jo, Miquel, Tomàs, Lluís i molta més gent, que la música és un fil conductor nostre a un nivell superpersonal. És a dir, què faries sense la música? No sé, potser l'haurem matat algú i estaria millor. Estaria en la presó, però el món estaria millor. Vull dir que la música, a l'hora que mos anima, mos aqueta i mos redirecciona a fer coses bones en la vida. Com escriure, crear, tindre fills i aquest tipus de coses. Aleshores, la veritat és que m'ho recomano que llegiu el llibre perquè, primera, és divertit, segona, és un estudi antropològic, com ja he comentat alguna volta, sobretot amb una generació de gent que va néixer entre els 70, entre 65 i 75, per dir-ho d'alguna manera, per acotar, no? Tu de quina any eres? 70. Veus? Ho hem acertat. I que té tota aquesta gent que es relaciona en el llibre i que passa un munt de coses al voltant de la música, que no s'enganyeu, que és un llibre sobre les relacions personals, bàsicament, no és sobre la música. El que passa és que la música està per ahir, diguem que amb bastant-ho i ajuntant-ho tot, i fent d'ahir una pastera de sentiments molt guai. Vos ho recomano perquè també parla de distints bàsics primaris que tenim tots i totes, que a voltes els neguem, però que formen part de la nostra naturalea, i que jo crec que la meva experiència personal de llegir el llibre és que després de llegir el llibre crec que em conec un poquet més a mi mateix i m'ha fet recordar amb mogolló de carinyo i enyorança aquells anys
això de música estall. I ja no sé més, no sé què més dir. Per estar un poquet, no? Sí. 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 Bé, Miquel Àngel està així, no per casualitat, si li vaig tocar per telèfon, dic, et vaig gastar una putada. Dic, què? I vaig fer-te presentar un llibre. I jo pensava que em diria, presentar un llibre. I dic, sí. Perquè a més, sabeu que tenia alguna referència bona, sabia que anava de la música, sabia que anava de la nostra generació, de l'escena independent, que això, pues, nuclear en València, però que en molta gent de comarques, i ahí estava la gent que tocava, la gent que anava als concerts, la gent que escrivien de música o que teníem un programa de ràdio, i eren uns anys que recordem tots en molta estima. I un poc aquesta generació queda reflectida. Però n'hi ha més gent, n'hi ha gent que està al voltant de la música, però també queda reflectida una altra gent en altres problemàtiques, per exemple, tota la gent de l'educació que ha tingut que fer la migració a Catalunya, i això també parla el llibre. D'aquesta relació que se fa entre Catalunya i València, de valencians que van allà. I després hem fet l'experiment de fer baixar un català a València a veure què passava. Que és una cosa que teníem menys estudiada. És la part més creativa i menys antropològica, però d'allà hi sent el personatge més destrellatat i probablement el millor. Pot ser que sigui un exemple a seguir. Pot ser que sigui un exemple a seguir. I ahí naix la novel·la. Diré, la novel·la és música i és, ja sabeu, és un poc de sexe, un poquet de drogues i molt rock and roll. És, i així és una manera d'articular la història. Bé, no és una història per a tots els públics, però jo crec que tots els públics poden accedir, perquè ara a aquestes altures de la vida no vas a sorprendre a ningú. I no és per a tots els públics, però jo, per exemple, jo estic molt agraït a ma mare, que és una senyora d'Albacete, i a la meva sogra, que a pesar de que estava llegit i feia, ai mare, ai senyor, ai mare. L'altre dia vaig veure que tenia la senyal pràcticament en el final. I això em fa, m'ompli de goig, jo crec que és una demostració de carinyo i d'amor molt gran, perquè a pesar de que estava escandalitzada, ella continuava avant. I sí, és una novel·la molt crua. És la primera novel·la sense humor, o l'humor és d'una altra manera, perquè pensava que tenia que fer un canvi. I això m'insistia molt Isabel, la meva dona, que és el motor d'esta novel·la, perquè ella també li apellia molt una novel·la sobre els seus anys. I pensava que li la devia i si no, i l'hem escrit. I per aquesta banda també. És la novel·la que menys he fet partir a la família, perquè ja formava part de la meva activitat professional. Sempre he aconseguit aquests últims anys, i jo estic molt content per això, fer una part per a la creació literària. I no les altres novel·les que se feien en Pasqua, en Falles, era una cosa, era a costa totalment de les vacances de la família, i jo estic content, i a més se nota, evidentment. Quan més tens li dediques una cosa, tens més possibilitats de que isquen millor. És una novel·la molt més complexa, m'ha costat molt més, he hagut de canviar el registre, el que contàvem era molt pròxim, perquè era el que vivíem, però fer parlar a tants personatges me resultava complicat. I després, parlar de sentiments i posar-se en la pell de 6 persones. Perquè allò començava, me recordava molt a la primera novel·la, a Si no dir rebente, que era un diàleg entre un xill i una xica, i començava així, jo dic, que era un terreny en el que me movia bé, però després demanaven veu 2 personatges més, i després 2 personatges més, i allò s'anava complicant, i a més un personatge de Barcelona, o sigui que t'obligava també a canviar de registre lingüístic, no sol. Vull dir, era tot, m'estava ficant, jo tot el temps m'estava ficant trampes mentre escrivia. I això ha fet que el procés final siga més gotxó. Les altres novel·les les disfrutava molt, perquè eren... jo me lo passava molt bé, divertia molt, perquè era per altre ja, era molt gamberres, era el que necessitava en aquell moment, perquè era un moment professionalment molt, molt dur, ho recordo així, i era una via d'escapament. Això és la música. Els concerts, anar-me'n amb gent com ell, per ahir, parlar de música, tindre un programa de música... Va ser una etapa molt, molt creativa, però perquè era una via d'escapament d'una realitat professional que no m'agradava. I com sé que n'hi ha alguns polítics per ací, doncs no anem a insistir en això.
I ja està. I és, ho hem fet de manera molt honesta, he fet el millor que he sabut. Si a algú no li agrada, això és el que hi ha. No, no sé fer-ho millor, esta vegada de veres, n'hi ha novel·les anteriors que podia haver fet. Sé que podia haver fet alguna cosa més, sé que tenia marge de millora, en esta de veres que m'he tirat ahí, he tirat tot el que tenia. I això, i vull donar les gràcies pues, a Isabel, la meva dona, per l'empenta, els meus pares també, i dir, per a tranquil·litat de la família, que la pròxima novel·la serà per a tots els públics. Va ser una cosa en què el sexe serà, en fi, no serà, no serà, no estarà tan present, no n'hi haurà drogues, en fi, aquestes coses. Serà una novel·la que se podrà, que se veurà més reflectit. I és una novel·la, en este cas, que li devia a mon pare, i que estem en això. Ara, esta vegada anem a tardar una temporadeta perquè és una novel·la que ja vol dir que serà complicada. I res més. Jo estic molt agraït de que hagi vingut Miquel Àngel, perquè espera, pensava que anava a dir-me que no, que això era un trellat, i estic molt content que estic així. I dir dues coses més. Esta ha sigut una setmana complicada. Jo no puc deixar de recordar a Manolo, Cases Noves, perquè jo sé que si haver estat entre nosaltres, haver ocupat el seu racó, perquè sempre venia a totes les presentacions, i per a mi, no sé, me resulta difícil la presentació sense ell, ho dic en sèrio. Després dir també que els de la Costera no ho volen dir, però els han donat un superpremi, la Conselleria de Promoció a la Lectura, que ni Carles ni Cristina han volgut dir res, però ja que no ho diuen jo, ho dic jo. O sigui, jo demano un fort aplaudiment per a ells. I res, com explicava Miquel Àngel, el tercer capítol, bé, és una novel·la crua, és una novel·la dura i es parla de sentiments i en cert, i com que està també, no era la idea al principi, però com que estava escrivint-la mentre començava el tema de la crisi, d'alguna manera me va començar a envair aquesta sensació de que s'estava afonant tot i ha acabat afonant també els personatges i és una novel·la que, en fi, molt, en aquest sentit, no és molt optimista ni és molt alegre, però... Recordo que t'has quedat de la, eh? Ja, jo és que, en fi, com estem entre amics, en fi, en la presentació em va deixar que és molt divertit. I s'obri, en la tercera part, que és la part final, s'obri en una cançó que a mi m'encanta, que és el cant del Consol, de Miquel Àngel, de Senyor i el Cor Brutal, del seu anterior disc, i que es la va cantar ara. Que fa dos anys que no la toqui. Esta nit de desembre no es mereix eixa desídia que t'ha mossegat el ventre i t'ha fet una ferida i no hi ha res que pare el vals de les llàgrimes. Cauen tantes llàgrimes que el balcó ja no t'aguanta i es pregunta què collons s'ha fet de la dignitat humana i no sap com dir-te que no estàs tan mal. Cauen tantes joventuts
de la sang se mos desfilatja en un llarg pedregal per Sant Joan damunt la platja i en la vora les llavors dels nostres errors se'n van de marxa. Hi ha certs records que has tingut o no saps si els has perdut remullats en els llençols que els ha batejat un altre cos. És desesperat i és mort per estar amb tu. Sé que hi ha nits de l'amargor t'embolica i et penetra i t'inunda d'ansietat i el teu cor és com una puta pedra. Mentrestant són tants moments d'inanició que la vida sembla un tràfic d'ocasions, conspiracions, mals sentiments i moltíssimes, però que moltíssimes impertinències. Però no passa res, són pocs, però no podem fer-ho millor. Dins dels ossos tots tenim un xiquet de volquerets que està dormint, que s'acollona i que es bloqueja quan es queda sol i brega contra el món i plora i s'ofega entre els morts. Pense en tu constantment i la tendresa m'aborona i en la costera m'han contat que estàs fent una proesa i el teu nom regolfat ben dins del meu cor. Cuida't molt i cuida'm més, vola tota i a cadascuna de la gent, que els ingrats i els fills de puta es moriran tots de seguida. I ja ho veuràs, el món és al teu abast. Gràcies. Que sona la música. Chico. Así, bueno, chico.
Bueno, és que si quedeu i tal, bueno, ara signarem els llibres i ara traurà Carles un vinet i un...